partim de la base del model de joc, les quatre P's. No? La primera P és la posició. És molt important que tothom ha de saber on està el meu company. Si el meu company està allà, jo ja no puc estar a la mateixa posició. No? Nosotros hablamos mucho de cuadrados. Estos cuatro cuadrados tienen que estar ocupados con el balón. ¿Vale? Listos en el cuadrado. ¿Vale? Frenkie, Gavi, en el cuadrado. No vengo. No vengo. Esto es para Busi o un centrado. La posició dels extrems ben oberta, la posició dels laterals ja no tan oberta, la dels centrals, la del pivot interior i el punta. No? I la posició per nosaltres és bàsica. No? Per això fem jocs de posició, la famosa acordeón, doncs quan no tens la pilota tothom 10 metres, 15 metres a dins, quan la tenim 10, 15 metres fora per obrir el camp. Al final és la idea que ha dado el Barça en estos últimos años, ¿no? Y él la tiene muy inculcada dentro, la tiene muy interiorizada. Després, possessió. Li donem molta importància a tenir la pilota. Una vez, hablando con Xavi sobre eso, que él decía, nada más rápido que el balón. Si lo tienes, estás protegido. Si lo tienes, puedes encantar al mundo. No, sempre els pregunto doncs, quin tant per cent creuen que podem tenir nosaltres en el joc de possessió. No? Jo els dic doncs, que a mi m'agradaria tenir el 100%. Y creo que no es fácil para la gente, sobre todo que no ha jugado aquí desde pequeñito, pero a la larga, pues... vamos a entender todo, ¿no? A la perfección, estas cuatro P's. Menos toques. Uno, dos toques. Pum, de cara. Otra vez, de cara, de primera. Eso es imparable, tíos. L'altra és pressió. Nosaltres parlem de recuperar la pilota, no parlem de robar-la, perquè parlem de que la pilota és nostra, no? Paso al frente, recuperamos el balón, todos un paso al frente, presión tras pérdida, que estamos recuperando mucho para nuestro campo contrario. ¡Soya por ti! ¡Soya por ti! ¡Damos este pase! I després la percepció del joc, no? Nosaltres parlem sempre de superioritats numèriques en el joc. El central que està sol, doncs, divideix fins que li surti un. Aquest un ha deixat un home lliure. I aquesta percepció de qui és l'home lliure. Hem de trobar l'home lliure constantment. Los centrales, conduzco, divido. Los extremos abiertos, los interiores atacan. Cada uno sabe el momento. Dios, si lo habéis hecho en un entrenamiento, ya lo tenéis aquí. Crec que a l'equip cada vegada ho està entenent millor. I això és molt important pel joc que volem fer nosaltres. No només juguem per córrer i per guanyar, no, sinó per entendre el joc. No? Y doy salida, siempre apoyo a mi compañero, dinámicos siempre. Igual sencillo, tíos, esto es jugar bien al futbol. Per tant, posició, possessió, pressió i percepció en el joc. No? I així el futbolista, tot el que treballem en el model de joc dins dels entrenaments, doncs va enfocat a aquestes quatre peces.